Bueno, doncs el porx ja està ben netet. Som-hi. Jaume? Jaume? On és aquest ara? Aquí baix! Què fa aquest ara aquí baix? Ai, la veritat, Què fas aquí, Jaume? Estic aquí mirant, dic, teniu pensat alguna cosa per fer amb aquest tros de terra d'aquí? Doncs la veritat és que no. Aquí el meu papi i jo practicàvem el meu swing quan era més petitet. Swing? Això és un ball, no? Què ballaves amb el teu pare? Feies swing amb el teu pare? Molt adorable això, Rafael? Què dius de ballar, Jaume? El swing del golf, el sake, saps? Ah, culleres. Bueno, tot el que sigui passar temps amb els teus pares és algo bonic, no? Sí, en veritat ens ho passàvem superbé. A vegades es tallava la connexió i era un rotllo, però bueno. Com? Connexió? Quina connexió? Doncs la de l'Skype, Jaume. Que abans no hi havia FaceTime, Quins records. Mira, en Jeffrey es posava aquí amb l'ordinador i la webcam, saps? I així el meu papi em veia i jo estava aquí fent el swing. I el meu papi, doncs, em podia veure des de Dubai, Tòquio, Moscou, des del despatx mateix, depèn d'on estigués. Hosti, que dur. En veritat era el Chachi, perquè jo me'n recordo que el meu papi sempre em deia que si la pilota passava la diagonal, no? Que arribava a sota la diagonal, em faria un regalet. Però vaig haver de deixar-ho, perquè els veïns es queixaven que més d'una vegada els hi vaig trencar algun vidre, i es queixaven que t'he vist, doncs si trenco un vidre, doncs te'n compres un altre, no? No sé, pregunto. Però bueno, són gent bastant limitadet econòmicament. Ara m'han vingut ganes d'abraçar-te, Rafael. Doncs ja te les pots anar traient. Entesos? Collons, que estúpid. Bueno, per què ho preguntaves, això del terra aquest? No, és que he pensat que podria fer aquí un petit hort. Com que un hort? Collons, Rafael, doncs un hort per plantar tomàquets, enciam, patates, no sé. I per què? Collons, és per menjar. I Jaume, hi ha un súper a 10 minuts caminant, 30 segons amb el porx. Sí, però si ens el plantem naltros, és millor. Perquè així no contribuïm en aquest sistema procapitalista de merda. Ja comencem amb aquestes merdetes, Jaume? No havíem quedat que deixaries d'empatitzar o què? Sí, Rafael, però em costa, collons, em costa, no és tan fàcil. Però si l'altre dia vas fer-ho molt bé, llançant el plàstic al contenidor general, si em vas dir que et vas sentir super de feliç. Doncs al final no, Rafael, al final no. Vaig passar una nit de lloros. Una nit de lloros? Mira, aquestes expressions que utilitzeu la gent de Mordor, a mi no, que no les entenc. Que no vaig dormir, Rafael, no vaig poder dormir perquè em sentia com una merda. Si fins i tot vaig anar al contenidor un altre cop a veure si trobava la bossa i llançava el plàstic. No m'ho puc creure. Però no hi era, ja no hi era, les escombraries havien passat. I vaig trucar a la BCNeta per explicar-los el meu crim, però em van penjar. Estàs malalt, Jaume. Em decepciones per moments. És que jo no estic fet per això, Rafael, jo no estic fet per això. Només et demano una setmana, Jaume. Com que una setmana? Una setmana de què? Et demano que durant una setmana visquis com jo. Només per provar-ho, no hi perd res. Entesos? Ui, sí que t'he convençut ràpid. Pensava que em costaria més. Que guai. A canvi de que quan anem a casa dels meus pares ho fem al revés, Ostres, I tu, durant una setmana, visquis com jo. Bueno, a veure, qui diu una setmana, diu un cap de setmana, saps? Vull dir, tampoc. 5 dies. 3 dies. 4 dies i em deixes reciclar. Merda, joder, vale, 4 dies. Perfecte. Fliparàs. Jaume, et posaré 4 normes bàsiques i les hauràs de complir una cada dia. Entesos? Entesos. Som-hi. La més fàcil és la primera. Has de dormir un mínim d'11 hores. 11 hores? La mare que em va parir, Rafael! Però que 11 hores és quasi la meitat del dia? Molt bé, Jaume. Veig que saps sumar i restar. Però que jo amb 5 horetes ja faig, que jo ja estic acostumat, Rafael. Doncs et desacostumes. Com et vegis sortir de l'habitació abans de les 11 del matí, s'anul·la el tracte, D'acord. Entesos. Cago les padre. La segona norma és la roba. Ai, mare.
Prohibit posar-se sudaderes, xandalls o qualsevol peça de roba de vagabund. Entesos? No es diu vagabund, Rafel, es diu Rodamont. Es diu Rodamont. Doncs mira, tercera norma, prohibit corregir a la gent. Collons, aquesta sí que serà complicada. Tu malament que parles, imbècil. Quarta i última norma. Digues. Hauràs de demanar un globo. Sí, una merda, una puta merda. Això sí que no és, Rafel. Jo, un globus, no el demano. Perquè exploten els pobres xavals i les pobres xavales que cobren una merda i a sobre han de pagar la quota d'autònom i jo en això no vull ser còmplice. No vull, m'hi nego. Bueno, doncs res, em quedaré sense anar a casa dels teus papis. Cas un ron d'entesos, ho faré, sí. Collons. Suposo que per un dia no passa res. Exacte, Jaume. Per un dia no passa res. Entesos? Comencem demà. Que vagi bé. Que vagi bé. En suma cortines. Bueno, ja n'hi ha prou, no?, de posar la cançoneta el 25 de desembre, que ja estem al febrer, i fa una miqueta de cringe, no? A veure si en Pol fa alguna altra cançoneta nova. Vinga, que vagi bé, esperem que us hagi agradat el capítol, vale? Vinga, subscriviu-vos, adeu, que vagi bé, mua, mua.